Ja hem arribat a Bled, hem estat més de 40 minuts per arribar amb l'autobús. Diu la tradició que els nuvis el dia del casament han de pujar tot aquest tram d'escales i el nuvi ha d'agafar la núvia a coll. Però les vistes que hi ha des d'aquí dalt són espectaculars. Seguim ruta per Eslovènia i avui sortim des del nostre campament base al càmping Radoblica. Estem molt a prop del llac Bled, així que el pla d'avui és senzill. Anirem a la illa central del llac, pujarem al castell i durem la volta al llac a peu. Per això, avui volem comprovar si realment és tan màgic com sembla a les fotos o si hi ha massa gent per gaudir-ne. Un nou dia ha començat, avui ens despertem al càmping Radoblica i anem direcció al llac Bled. Ara anem a agafar el bus, que en principi ens ha de portar perquè estem a uns 12 quilòmetres del càmping i per no anar amb l'autocaravana, que és difícil poder aparcar, doncs anem amb el bus. Ara anem a mirar com funciona perquè no ho tenim gaire clar. Bueno, hem tingut un moment de dubtes perquè el que és gratuït, que és aquest, surt d'aquí 1 hora i mitja i hem vingut aquí a l'estació i una noia molt amable ens ha dit que en 15 minuts sortien. Deuen ser uns de línia regular, que suposo que aquests de línia regular són de Paganini, però bueno, estem a 12 quilòmetres, no crec que sigui una gran fortuna. I el gratuït l'agafarem per tornar o l'any que ve? Bueno, ja estem a l'autobús Paganini, hem pagat 2 euros per persona, 8 euros. I no es pot pagar amb targeta, s'ha de pagar amb efectiu, però ja estem a l'autobús. Anem. Ja hem arribat a Bled, hem estat més de 40 minuts per arribar amb l'autobús, hi havia molta retenció, això està patat de cotxes, no ens ho imaginàvem, però bueno, ara hem arribat i ara anem a visitar el llac. Aviam com està la gent. Esperem que arribi la Plenda, que és la barca de fusta que es feia servir antigament, per anar cap a la illa que hi ha al mig del llac. El trajecte fins l'illa són de 20 a 30 minuts i les vistes al castell i l'església són encara millors. Ara només queda gaudir de la travessia. Hem arribat a la illa central del llac, són 20 minuts de trajecte, 20 euros per persona, una miqueta car, i ens deixen 45 minuts per visitar la illa aquesta central, que es veu que es fa amb un plis. Els nens sí que menors de 10 anys paguen 10 euros, 2025,
Diu la tradició que els nuvis el dia del casament han de pujar tot aquest tram d'escales i el nuvi ha d'agafar la núvia a coll. Un cop arriba a dalt ha de pujar al campanar i tocar la campana i això és un auguri de molt bona sort en el matrimoni. Hi ha diferents possibilitats de venir a la illa central. Una és aquestes barquetes petites que has de llogar, no sabem el preu, ara intentarem informar-nos, o el col·lectiu que anem tots, que ja hem dit abans que són 20 euros adults i 10 euros als nens menors de 10 anys. I hi ha un altre que va a motor, que és una mica més econòmic. Un que és elèctric i em sembla que surt uns 16 euros. Però els menors no sé què paguen, no ho hem vist. O si teniu un padel surf, podeu venir amb un padel surf, o nedant, clar, també. Padel surf us sortirà una miqueta més econòmica. És hora de dinar i estem davant del llac Bled menjant una pizza margarita, un sàndwich de no sé què, una pizza de bacon i un sàndwich de barbacoa i bacon i no sé què més. Bueno, bon profit. Ja ben dinat i amb la panxa plena, ens disposem a visitar el castell de Bled, on des de dalt tindrem una vista privilegiada de tot el llac.
Hem pujat fins al castell, un quart d'hora, un munt d'escales, no les han comptat, però almenys hi havia 200 escales. Hem arribat ofegats, però les vistes que hi ha des d'aquí dalt són espectaculars. Sortim de la visita del castell de Blet. Valoracions. Les vistes a dalt, espectaculars. I el castell és molt bonic. El castell és bonic. Ens ha costat l'entrada, 2 adults i 2 nens, 43 euros. El petit té 9 anys i no ha pagat. No ho sé a dia de demà com dirà, però les vistes a dalt, hi ha l'opció que a l'altra punta de la illa, del llac, hi ha un mirador. I és gratuït, evidentment, i les vistes deuen ser espectaculars, però nosaltres no hi anirem perquè està a l'altra punta del llac i està una miqueta de lluny i ja està. Vale? O sigui, ditxo. Com els mecos som així, anem a fer el joc de les escales. Hem d'averiguar o adivinar quantes escales hi ha des del castell fins al llac Blet. Aviam, el Jan què diu? 68. L'Ester diu? 237. El Nil diu? 418. I l'Edu diu 178. Anem a comprovar-ho. Vull canviar. El Jan diu 184. 36, 37, 38, 39, 228, no, 300. 328, 329, 330, 331, 333, 334, 335, 336, 337, 338. O sigui, que des d'aquí baix fins a la punta del castell, bueno, a l'entrada són 300 38. i el guanyador és... Qui s'ha apropat més?
Jo no me'n recordo que havia. En Nil, que ha dit 400 i poc. 16. Bien. Té un gelat gratis. Els de més, ens ho mirarem. No tindrem gelat. Tu has sigut tu. Jo? Tu ets qui pagues perquè és qui Jo he de pagar. és qui s'ha allunyat més. O sigui, el que s'allunya més paga. Mal assumpto, aquest joc que no m'agrada. A una part del llac hi ha habilitat aquesta zona de bany, que també s'ha de pagar, evidentment, on hi ha tobogans, hi ha lloc per poder nedar. Està molt xulo i molt tranquil. Estem tan cansats de fer la mitja volta al llac que ens hem demanat un gelat de llimona perquè així entrem amb frescor davant del llac. A veure? Que àcid. Està bo. Estem fent la volta al llac, estem a la meitat, estem just darrere de la illa central que hi ha al llac i ara estem a l'altra punta oposada d'on estàvem nosaltres, o sigui que es queda just la meitat. Bueno, conclusions de l'excursió del llac Bled. Espectacular, s'ha de fer, Molt xulo. molt bonic, les vistes, el panorama, però hi ha un petit però. Et van rascant pasta a tot arreu. Per venir al llac Tot arreu. Bled has de venir amb la butxaca plena, tant per anar a la illa central, perquè llogar una barca una hora són 20 euros, i si agafes aquest turístic que fan nosaltres, se'n va sobre uns 60, si sou família. El castell s'ha de pagar. El castell s'ha de pagar, tot. La infraestructura que hi ha muntada al voltant del llac és pagar, pagar i pagar. Però és una excursió superguai. Val la pena. És molt, molt bonic.